Després d'haver-ho fet ja a la Fira de Sant Josep de Mollerussa a Aitona i a la capital del Segrià, la FECOLL ha organitzat una nova cargolada solidària. En aquesta ocasió ho ha fet en el marc de la 34a edició de la Transsegre a Balaguer. En total s'han repartit un miler de racions que s'han venut a 3 euros cada unitat. Tots els beneficis recaptats durant aquesta calorosa jornada passada per aigua aniran a parar a l'associació l'Estel de Balaguer. Aquesta és una entitat d'àmbit comarcal que compta amb una escola, una llar residencial i un taller ocupacional. El seu objectiu és donar suport a persones amb diversitat funcional, tant intel·lectual com del desenvolupament. Els seus responsables s'han mostrat agraïts a la FECOLL per haver comptat amb la seva associació en aquesta ocasió. La destinació dels diners que recaudin avui amb aquesta cargolada solidària serà per l'obra de teatre i dansa del curs 2018-2019. En aquest sentit, la FECOLL segueix treballant per mostrar el costat més solidari de la plec, i és que, segons el seu president, Ferran Perdrix, la solidaritat es troba a l'ADN de la festa lleidatana. El programa de cargolades solidàries clourà el proper 26 de juliol a Tàrrega amb un sopar a la fresca de cargols i marinada. En aquesta ocasió comptarà amb degustacions i actuacions de la Terrasseta de Preixens i Walking Roots, tot plegat en benefici de l'associació Alba.